multitud de dones ens mobilitzem el 8 de març perquè el feminisme sigui una reivindicació que es duri a terme a tots els espais de les nostres vides. Sense resposta! Sense resposta! Està aquí el 8 de març perquè va passar històricament fa quasi 100 anys, però no només avui, no? O sigui, a vegades sento que sí que ens centrem com només a venir a una manifestació un cop l'any, o dos, el 25 de novembre i el 8 de març, i no ens adonem que les violències transversals com són el patriarcat o el masclisme és una cosa que ens travessa dia a dia i no pot aparèixer només un cop l'any. Soc feminista perquè al llarg de la història les dones hem estat ignorades i silenciades. Son miles las mujeres que a lo largo de la historia se han visto obligadas a tener que disfrazarse de hombre para poder acceder a determinados trabajos o estudios, tener un mayor reconocimiento o simplemente el reconocimiento que se merecen, poder participar en actividades, deportes prohibidos para mujeres o exclusivos para hombres. ¡Es una mujer! ¡No es un hombre! ¡Es una mujer! Encara avui en dia s'invisibilitzen els referents femenins, també la transmissió de cultura, de la política, de la ciència, de la literatura i de l'art. La taxa d'atur femení és de 2,3% superior a la dels homes. Els salaris són inferiors amb una mitjana de 100.000 euros anuals. Jo estic aquí perquè vull visibilitzar d'alguna forma la ràbia que sento, que sentim moltes de nosaltres pel fet que, tot i que les coses sembla que canvien, mai canvien del tot i a vegades només es transformen. I també per demostrar que no estic d'acord amb les coses que estan passant i que tenim ganes i forces per continuar intentant canviar les coses. Dones som moltes i tenim molt que dir en aquest moment. Lluita feminista! Lluita feminista! I el moment més heavy que hem trobat a la manifestació ha sigut aquí a dalt, al diari de Girona, on l'Albert Soler s'ha presentat i ha començat a burlar a les dones. Al cap i a la fi, els mitjans de comunicació són els que també ajuden a representar i reproduir la informació del món i el que ens envolta, i és molt important que siguem crítics i crítiques amb allò que estem llegint i el que ens construeix. Visca, visca, visca! La lluita feminista! La revolució serà feminista o no serà?